El litoral de Cullera ha experimentat un nou sisme de 2,2 graus en escala Richter, segons dades de l'Institut Geogràfic Nacional. Aquest moviment telúric ha tingut lloc vora les 11 de la nit del passat divendres, enfront de la costa de Cullera, una zona amb una alta activitat sísmica. L'epicentre es va localitzar a 17 quilòmetres de profunditat entre Cullera i Sueca i eleva el total de sismes registrats a la província de València a 41. Abans d'aquest esdeveniment, la costa de Cullera ja havia registrat quatre sismes, el 17 de febrer, 4 de juny i dos el 6 d'agost. Aquest terratrèmol se suma als 13 produïts només en les comarques de la Ribera, que és 2023.